Comencem un altre cop. A quina hora, Xipi? A quina hora comencem? No ho sé, la una. Quina hora és, Jordi? Una i quart, una i mitja? A 1:35. Sí, senyor, això són horaris. Aquí tenim el nostre campió, el senyor Jordi. Jordi, la xocolateta, la xistorra, la xistorra, com ha sobrat, xistorra, sí senyor. El Xavi de Cuques ja ha marxat, ja no es veu, no sé on està. Allà anem, aquelles muntanyes. Nano. Guapo, guapo. Ho fa el vent. Però aquí parat. I el Xipi fent una foto. I els col·legues. Pétale! Espero que sí, Xipi. Ja tens estat preparat? Sí. Bueno, aquí se va amb un Garri, el Xipi, Tim Floyd per aquí sonant, anem que van fora. I esperar-nos aquí. Després d'un bivac dur a Montgarri, mireu, quin bé de Déu! Pau? Un bé de Déu, sí senyor. Vinga, calaveres, vámonos. Aquest joc jo que no surto mai. I Jordi, és maco això? Precioso. La vall del Parros. I el Pedescals, gran cim. Repetit múltiples vegades. Potser el cim que hem fet més vegades, no? Amb esquí. I cap allà el Pla de Beret i Baqueira. Baqueira.
tarros. Mira, calaveras. Mira las calaveras. Ai, quin mal. A veure si agafo el xipi. Pots trepitjar els teus estius, va. Pau, tinc una gana ja que no veies. Teurem l'alça, no? Per fer aquest... Aquest tros, molt pla. Passeu junts per aquí. Ja surt el gos, ja surt el gos per allà. No un darrere a l'altre. Que s'hauria de firmar. Company. ¿Dónde vienes, Pintrafilla? Ya me voy, ya. Vamos al chipi. Está nervioso el colega. ¡Ay! Me calda aquí ya. La neve está más... Y está más guarrilla, ¿no? No, está bien. Está bien, está bien. Lo que ha pasado, gente. Está muy apretada aquí. Abans estava baixant una... L'última pala aquella la baixava... Sense... Sí senyor, ets un tio... Telemark.